Avui he pujat fins a la Cerdanya per veure com es preparen per allà dalt per rebre els barcelonins ara que s'ha acabat el confinament comarcal. Tenen ganes de rebre una suposada allau de pixapins? Creuen que aquest cap de setmana realment hi haurà una invasió de camacos? Sí. Però sí, ja venen. Sí, ja venen. Estaven dient que la gent es quedés a casa i veies una arribada de gent nova cada dia. Han vingut molta gent a les torres, però s'han tancat a dintre les torres. Vale, doncs perfecte. Vivim de que vingui gent de fora, pixapins o pixaplatges o pixamuntanyes i estem molt contents de que tornin. Ells ens necessiten a nosaltres per poder-se esvergir i treure l'estrès que tenen a damunt i nosaltres ho necessitem per poder viure. Aquí un fin de setmana, quan pugen els de Barcelona, s'aparquen per tot arreu i ningú els hi diu res. Hi ha sempre això, un tant per cent petit, però hi és, de gent que està desconnectada del territori. I gairebé ni el respecte, quasi bé. Això és l'únic que ens pot molestar, l'incivisme. Me'n vaig a veure el Quico, un veí de Guils que porta tota la vida a la Cerdanya i fa de llenyataire a l'hivern i de jardiner en temporada d'estiu. Ara, aquest cap de setmana, es preveu una arribada de barcelonins i de gent de l'àrea metropolitana aquí a la Cerdanya cap a les seves segones residències. Tu els rebràs amb els braços oberts? Nosaltres estem i ens posem la mascareta aquí dalt, farem el que faci falta, però estem desitjant que vinguin. El dilluns ja vaig mirar aviam com estava el pàrquing, perquè fa aquella il·lusió, aviam si ja comencen a venir cotxes. Nosaltres vivim d'ells, per molt que es digui, vivim d'ells. Per exemple, a la Llenya tenim un 80% de gent de segona residència. Vivim d'això, ara mateix estem morts, estem ofegats. Tu entens que molts pixapins hagin vingut a passar aquí el confinament i hagin estat aquí aïllats? Els entenc i els apoyo. I a més han fet el confinament tant o més bé que la gent d'aquí. Tenen o criats o xatxa o que sigui, van a comprar, el veus que arriben, es tanquen allà dins i no els veus més per res, no surten d'allà. I encara que estigui ja tancat, aquell home ens gasta llenya. Aquell home va comprar, encara que mos digui, no, sí, no va a la botigueta o no va al que sigui, dona igual, va comprar ja, està gastant llum, està fent consum d'altres coses, encara que sigui, ja, és que és una roda. Defineix-me per tu què és un pixapín. Jo, per mi, el pixapí, que seria molt d'allò, és aquell que sembla que s'esforci perquè li diguin pixapí. Per mi aquest és el... Sí, aquells que... Saps? Però per què? Perquè tenen un accent així com pijo? Per què et refereixes? Això, el que vol ser... Això, una miqueta. Això, aquell que no vull imitar perquè tampoc vull que després em diguin que... Però aquest, amb aquell collet, aixecadet, ja se'ls veu. Llavors, si a ells els agrada que d'allò, doncs jo el respecto i ojalà em vinguin a comprar llenya al pijo, que dic que com dic d'ells, ojalà em vinguin a comprar 50.000. Com jo dic, el bon català o el bon d'allò, doncs hem de ser... No diuen que som de la pela, si hem de ser de la pela no hem de distingir ni colors ni banderes. I soc molt culer, molt. Anava a dir-te, tu ets molt culer. Molt culer. Visca el Madrid, però que em compri 2.000 quilos de llenya, i ho dic a la tele, visca el Madrid, però que em compri llenya, si no, no ho dic, si no em rebenta. Prefereixo que perdi el Barça a la Lliga abans que el Madrid guanyés aquest dia amb l'Atlètic, Miri si soc culer. Tu aquí a 2 quilòmetres molt a prop tens veïns molt famosos del Barça. Qui? Digue'm noms. Del Barça tenim el Messi, que està aquí mateix a 2 quilòmetres d'aquí. Tenim en Gerard Piqué. Teníem el gran president, en Núñez, que també era un euro, Núñez, que era molt bo. I et comprava llenya, el Núñez? No. I aquests del Barça, de moment tampoc. Però, bueno, poder algun dia vindran. Poder, jo crec, jo tinc fe. Potser després de veure aquest reportatge s'animen. Vale, ojalà. La Cerdanya els esperem a tots amb els braços ben oberts. No ens podem res. Però a tots, a la pixapina, a tots. A la pixapina! Ens esperem!